És una agradable sorpresa perquè són més aviat dins d'un estat d'esperit preocupat, diríem, concernint la llengua i la seva utilització aquí, al Rosselló. Tinc una impressió global d'una empenta que s'afluixaria, una empenta donada per els cantaires, sobretot dels anys finals de 70, que hi ha el Guillem de Cabestany i tot això. I avui dia és sorprenent de veure que es pot tornar encara i sempre a organitzar precisament una vetllada a l'entorn de la llengua, fent-la servir quasi bé exclusivament o barrejant-la amb d'altres. És una horrorosa sorpresa, diria jo per això. És important, força. Tothom s'enraonava en català a l'entorn meu, dins de la família o el vilatge, els adults, vull dir, a la mainada no es parlava en francès. La conversa només se feia en francès perquè nos parlar francès nos donava una chance de réixer dins la vida, de guanyar sous, de tenir una situació social prou alta. Doncs partia d'un sentiment. És per això, per el nostre bé, que no es parlava en francès tots. A l'escola s'aprenia coses en francès, també realment l'autopista era aquesta. Doncs el català era la llengua bruta, la llengua dels pobres, la llengua dels que resten a la vinya perquè han pas ben treballat a l'escola. I doncs és a nivell de la meva generació que la cosa se va jugar. Un munt de gent del meu age que han nascut i crescut aquí, entenen el català, però tenen dificultats a parlar en català. Jo m'hi som posat per poder fer cançons. És a dir, que vaig començar per fer cançons en català, i després m'he dit que lògicament me calia posar a parlar amb els vells de la família. El que s'han fet, se van fotre de jo durant una setmana, perquè del dia a l'endemà, espia, el nen se posa a parlar català. Me l'han pas donat de la llengua catalana, jo la som robada. La sentia tot el temps, i quan s'han decidit de la parlar ja ho havia tot enregistrat tot al llarg de la meva infància. En arribes amb una situació estranya, que és que d'una part i d'altra dels Pirineus tenim la mateixa llengua, més o menys, però tenim pas la mateixa cultura, perquè fa 300 anys que estem sota influència d'un band i de l'altre. Aquí és una cosa estranya, això, a gestionar. En tot cas, és una colobra que cal engolir per poder avançar després, diríem. Més aquí tampoc se cal pas tancar els ulls. És bé que les coses evolucionin també, i és el cas, les coses estan canviant. Abans hi havia una certa animositat, diríem, dins dels vilatges quan era petit. Pels treballadors, per exemple, que venien de Figueres o de Girona a fer bremes. Eren pas massa ben tractats. Doncs i això. I després hi ha les guerres. Aquí, el 1914, tots els homes, que va restar els vells, 4 gats i dones i mainada, se van fer matar. Qui sap per on, per qui sap què. I això és un pacte firmat dins de la sang, hi ha hagut un militarisme intensiu, tot això ha estat emulsionat, no? Patriotisme, marsellesa, tot això. La llengua ha de ser protegida, ha de seguir sent viva, cal pas que se desfaci forçosament de les seues expressions locals, que de les quals cada una té una especificitat, una diferència, i és una faceta més de la multiplicitat d'aquest país, del seu interès. És interessant que la gent del Vallespí parli pas com jo. Quan hi vaig me senti en Vallespí,
hi ha les flaires de les Flus i dels Aibes del Vallespí, i hi ha l'accent de la gent que se reúna pel carrer. És deliciós, això. Cal pas uniformitzar, cal pas matar aquesta diversitat. Donc, de seguit, no som posat a m'expressar en català rossellonès. Provi de fer el més honestament possible. Sé que el meu treball d'artista consisteix a descriure una impressió o un moment meu, el fer compartir per a transmetre una certa emoció. El meu registre és el de la subjectivitat, de l'emoció. Això ho sé, doncs, quan faig quelcom ho faig pas a meitat. És a dir, que quan llegeixi un poema dolorós tinc de patir, de me posar dins d'un estat de patiment, i això s'expressa d'una manera de la qual me'n vaig a llegir ben entès la cosa. Si sono enratxat, m'enratxi de l'instant, entrant dins del poema, i si són més íntim, el diré més per mi, més sense cridar, més... Miri, de m'adaptar, de retrobar cada cop l'estat d'esprit dins del qual era quan vaig escriure la coseta aquesta. La història és aquesta. A les parets, totes les parets, al saló, a la cuina, a la sala de banys, i hasta dins l'escala, a les cambres, a per tot, pòsters de dones nudes, cossos oferts, xunes i tutunes. I a cada una, en León havia recobert la cara amb la foto engrandida d'una dona de l'indret. Totes hi eren. Em mancava pescar, s'ho pregui de creure. Les lletges i les guapes, les casades o no, totes hi eren, totes. Aquí, pel sol, renta, recoquillat, contra el seu cor glaçat, en León apretava el seu aparell buit. La nostra plana és nuda, espaterrada al sol, pelant les seues cuixes, la mar i el seu llençol. Doncs, jo trobo que la cultura profunda i la llengua catalana resisteix prou bé. Llavors, una altra cosa històrica que té la seva importància és que a un moment els associatius han decidit de crear escoles en català. Després l'escola pública ha seguit amb les classes bilingües i hi ha hagut un gros menester de mestres de català. Or, les escoles d'aquí formaven pas mestres en català, doncs hem estat obligats de prendre gent del sud que havien fet els estudis per ser mestres. Això fa que dins de les nostres escoles catalanes la forma del català que és ensenyada és més aviat, diríem, una forma normativa, a vegades amb un altre accent encara, segons l'origen del mestre. Som content perquè les coses evolucionen, perquè ja fa prou temps que les escoles existen, perquè gent, mainat
metges d'aquí arribin als diplomes per poder ensenyar el català. Ja en comença de traucar quelcun, de jove, i són tipus d'aquí que són força interessats, per exemple, pel meu treball del dico d'aquí, de les variants parlades d'aquí, i que se'n serveixen a l'escola, i això me fa un plaer, és un encantat de la vida, jo, d'això, perquè se lliguen a les futures generacions. Pensi que la situació només pot evolucionar favorablement perquè com més hi haurà mestres nascuts aquí, educats d'una bressola, que possediran força bé la forma estàndard, però que també seran prou intel·ligents per fer servir les formes d'aquí, quan són autèntiques i catalanes, evidentment. La meva grossa esperança és Europa, i una Europa federal, dins la qual seria lògic que cada ratlla administrativa sigui calculada sus d'una entitat cultural coherent. I en aquest moment podem esperar, si la senyora França un dia accepta d'esborrar les seues sanctíssimes fronteres, veieu, aquesta saltarà i esdevindrem un país català federat dins Europa. Pensi que si hi ha una possibilitat de tornar a barrejar precisament les dues formes culturals que comparteixen la mateixa llengua, se farà a l'ocasió d'una modificació europea. I crec que cal que la gent, els polítics, se'n cuidin. No us cal polítics intel·ligents aquí. Cal veure un poc llum. Tot un programa. I ja sabem que la política és la gestió del present, sobretot. Ouais. Quan jo miri la situació ha canviat, és a dir que avui dia més de la meitat de la gent que viuen dins dels Pirineus orientals han nascut a fora, i jo, sus de la ràdio on treball, tinc de tenir això present a cada instant. I doncs són obligat de fer seguir la comprensió, quan parli català són obligat de fer seguir la comprensió de la gent que l'entenen pas amb alguna frase en francès, són obligat de barrejar. Però pensi que és una estratègia que té resultats, perquè com més va, més veig d'aquesta gent que han decidit de venir a viure aquí, que són interessats per la llengua, el passat, aquest país. Això permet de ser optimista. No tota la gent que venen a viure aquí venen per un paisatge, un bonic Canigó i un camp de presseguers florits. Hi ha un munt de gent que decidit se diuen, bon, aquest país és genial, m'agrada força, són arribat a hi viure, però què és aquesta llengua que parlen? Quina és la història exacta d'aquesta església tan guapa romànica, etc. Gent culta, gent curiosa, intel·ligents. I doncs en aquesta gent se'ls ha de donar la mà, que els ha de fer muntar sus del carro, a poc. I cal punts, cal passarel·les, cal trobar maneres de ser, de donar gust a la llengua, i a la cultura, i al passat, i a la història. Hi ha un munt de gent que són a punt. Doncs és pas el moment de s'excloure i donar exclusivitat fent servir la llengua de manera autoritària i minoritària.